Benvingut. Avui seré jo qui et farà de guia. No sóc el guia habitual. Potser d'això ja te n'has adonat. La visita guiada que estàs a punt de fer és real, encara que no sigui massa normal. De moment, l'única cosa que necessites saber és que jo et mostraré aquest espai. T'has preguntat mai per què serveix un espai com aquest exactament? Jo encara no tinc la resposta clara a aquesta pregunta. Potser l'únic que sé és que per mi és un arxiu. Una sèrie d'objectes triats i ordenats en un espai per explicar-nos en forma de puzzle una història. Cada un d'aquests objectes ha sigut catalogat, estudiat, investigat del dret i del revés per tot d'experts que al final poques vegades es posen d'acord en el significat i el valor que tenen. Alguns són obres d'art, altres són objectes quotidians. Sempre m'han interessat més aquests últims. Objectes que són o van ser fets no només per ser admirats, sinó que tenien una funció útil. Objectes de cada dia. Les coses que necessitem per viure. Doncs bé, d'entre tots els altres objectes, històries i puzzles que es troben en aquest edifici, avui em centraré en la meva història, el meu objecte, la meva vida, la meva creació. Comencem, doncs, pel començament. Tot va començar amb un gran silenci. Silenci absolut. Un full en blanc. Aquell buit que precedeix la inspiració, aquella mena de silenci que es produeix just abans d'una gran explosió.